El Parlament celebrarà una comissió d'investigació per auditar el deute històric de la comunitat autònoma. Així ho ha aprovat la Junta de Portaveus de la Cambra amb els vots a favor dels grups dels Acords pel Canvi, l'abstenció del PI i el grup mixt i el vot en contra dels populars. La portaveu del PP, Marga Provenç, ha acusat els socis de govern de voler fer precampanya electoral utilitzant les institucions i els bombers públics. El socialista Andreu Alcover ha dit que un 60% dels 9.000 milions de deute de les Balears el va generar l'anterior govern.